Benvinguts al telediari Investiga i Descobreix. Avui és dijous 24 de gener de 2020 i anem a donar pas al sumari. Un gos entra misteriosament al pati de l'institut. Entrem en contacte amb el nostre reporter Xiang Wang, que ens explicarà aquesta notícia. Sí, un gos d'amo desconegut ha entrat al pati de l'institut i és el calamot per un petit forat d'un mur de pedra. Amb crits i mossegades ha ferit greument a un alumne de tercer C que ara mateix està hospitalitzat a Sant Joan de Déu. Moltes gràcies, Xiang. Molt bé, passarem a la següent notícia. S'ha produït un incendi al Calamot. Això ens ho explicarà el nostre reporter Sher Rohan Safar. Els alumnes del tercer SOC han talat foc al laboratori del centre escolar IES El Calamot per fer un experiment amb material inflamable. El desgraciat accident ha provocat una cremadura a l'esquena d'un alumne. Molt bé, Rohan. Anem a la tercera i última notícia. S'ha produït un frau a tercer SOC. Entrem de nou en contacte amb el nostre reporter Sher Rohan Safar. A la classe de tercer SOC s'ha descobert un frau en les eleccions de delegat. Gràcies a Xiang Wang s'ha descobert aquest assumpte i s'ha pogut posar remei. Gràcies de nou, Rohan. I fins aquí el telediari d'avui. Jo soc Miquel Ballesteros Orfila i això és Investiga i Descobreix.